Solla compta amb 10.000 ciutadans amb dret a vot i les eleccions de 2007 varen tenir una participació del 66%. Carlos Simarro va ser durant l'anterior legislatura i es torna a presentar com a cap de llista del Partit Popular. L'objectiu és recuperar la majoria absoluta de 2003 per donar estabilitat davant la crisi. Balda de solla durant els dos darrers anys, Josep Lluís Colom opta la vallia pel PSI PSOE. La seva intenció és continuar fent feina pel poble i sortir de la delicada situació en què es troba el municipi. Miquel Gual és el candidat d'Entesa per Solla, que ha format part de l'equip de govern. Es presenta amb un projecte de continuïtat que uneixit tots els sectors socioculturals i econòmics del poble. Martí Torrents és el candidat d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Solla i es presenta com l'única possibilitat que garanteix un canvi en la gestió dels recursos del municipi. Catalina Esteve repeteix candidatura per progressistes per Solla i proposa una feina de dia a dia per fer que l'Ajuntament funcioni com un veritable servei als ciutadans. Francisco Rodríguez, regidor d'Urbanisme per UEMA durant aquesta legislatura, es presenta ara per la Lliga Regionalista sota el lema d'Alternativa en lloc d'alternància. Miquel Quetgles es presenta al govern del municipi de la mà de Convergència per les Illes amb la intenció de portar una gestió seriosa i austera en temps de crisi. Amb la màxima d'austeritat, comunicació bidireccional i transparència, es presenta en Tani Jaume per Unió Progresso i Democràcia. L'objectiu és arribar -se a ser una alternativa necessària al municipi. Joan Antoni Darder, candidat per la nova formació Estim Solla, cita un passatge bíblic per explicar el seu lema per a aquestes eleccions. No mireu el que diuen, mireu el que fan.